Hola, sóc el Quim Rodés, campió de Catalunya de windsurf. A molta gent no li agrada el vent quan va a la platja, però a mi, com altres navegants, com us podeu imaginar, ens encanta i el necessitem. Però sabies que el vent és qui crea les dunes i que són molt importants per mantenir l'equilibri ecològic del litoral? Les dunes són refugi d'espècies, d'espais de nidificació i protegeixen la costa quan hi ha temporals a llevant. Per això, quan anem a la platja, cal respectar els espais senyalitzats que protegeixen les dunes. I pensa que sota la superfície del mar hi ha un món ple de paisatges i espècies per descobrir. Llença-t'hi amb unes ulleres i gaudeix del fons del mar. I si surts a navegar, vigila on tires l'àncora. Fes-ho sempre sobre bancs de sorra. Així evitaràs destruir hàbitats com els prats de Posidònia, una planta aquàtica amb un alt valor ecològic. Aquests prats són refugi natural de moltes espècies d'interès pesquer i biològic i estan desapareixent a causa de l'activitat humana. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans d'anar a la natura i fes cas de les normatives i recomanacions de cada espai natural.